Què tal, Germán? Bon dia. Un parell de preguntes. La primera, no sé si aquesta és una setmana especial per tu, pel teu debut a la Lliga, per la sanció del Kiko. Si l'afrontes d'una manera diferent. Bueno, jo personalment en tots els entrenos l'afronto bueno, com una setmana més i sí que és veritat que, bueno, que va passar allò que va passar al cap de setmana, que bueno, és un pal perquè tenia jugadors expulsats i no l'agrada a ningú. Però bueno, això de titular, bueno, i això ho té que dir el míster. La veritat és que bueno, aquesta setmana afrontant-la al màxim i entrenant com cada setmana. La segona pregunta, queden 7 jornades, l'equip està a 9 punts d'Europa i està virtualment salvat. Virtualment salvat. Llavors, la pregunta és, quin Espanyol veurem en aquest tram final de temporada? Viurem el mateix Espanyol que estem veient fins ara i bueno, jo espero que inclús millor perquè tota la setmana i tots els dies intentem millorar. La veritat, i un Espanyol, doncs, com va viure la setmana passada, fort, aguerrit i deixant-ho tot al camp. Bon dia, Germán. A l'entrenament d'avui, bueno, és el primer de la setmana, però tu has vist els companys més pendents de tu, sabent que et tocarà jugar en principi, t'han estat més al damunt o com sempre? Com sempre. La veritat, no... Això, bueno, és decisió del míster, tots els jugadors... La veritat és que aquest plantell, tots els jugadors competeixen en tots els entrenaments com si aniguessin a jugar i crec que això és molt, molt beneficiós per l'Espanyol, la veritat. I una segona, el partit del C de Lliga amb la situació bastant tranquil·la, no? Falta confirmar la permanència del tot, però no sembla tan decisiu el partit quan tu jugaràs com els de la Copa, no? Que són dos únics partits, això et dona més tranquil·litat també, saber-ho? No, això no, ni tranquil·litat ni l'equip. L'equip competeix, té que competir aquesta setmana amb ninguna tranquil·litat. La tranquil·litat no... Nosaltres hem de competir com cada setmana, des del primer partit de Lliga. I encara no hem aconseguit els 42 punts, estem a prop, però hem que seguir continuant apretant i competint al màxim. Bon dia, Germán. Bon dia. Em pregunto, després del que va passar a la Copa, que bueno, va jugar un parell de partits, però després va jugar el Kiko i bueno, doncs després de les teves actuacions a Jaén i al Corcón, crec que va ser, em pregunto si tens una espina clavada de com et van anar aquells dos partits i que és una bona oportunitat ara per treure-te-la. Bueno, els dos partits bueno, són... Jo bueno, som molt jove i tinc que aprendre i he après molt. Bueno, i no tan sols en aquests dos partits, sinó en tot l'any que porto entrenant amb aquest equip. I bueno, ni espina ni res, sinó anem a competir al màxim i que l'equip sumi els 3 punts. I la segona, estem cada dia parlant del futur del teu company, el Kiko, per si quedes, marxa, per si renova o no renova. Tu et veus jugant aquí també la temporada vinent amb el Kiko de company o no? Això del Kiko serà pregunta pel Kiko, jo no tinc res a veure. Jo em veig demà entrenant aquí a les 10 i mitja, no sé, aquí al futur, mira, el futbol com a la vida mateixa, el futur no saps què t'espera i l'important és aprendre a disfrutar del dia a dia, així que continuem així que de moment va bé. Hola, Germán. ¿Cómo estás? Porque es una semana especial para ti, o sea, no es lo mismo hoy martes que el lunes pasado cuando volviste a los entrenamientos sabiendo, no sé si te lo han comunicado o no, que vas a poder jugar. ¿Lo llevas distinto? Bueno, yo pienso que voy a poder jugar cada semana, intento metérmelo en la cabeza que voy a poder jugar, porque si no, no rendiría al máximo en los entrenos. Y la semana me la intento tomar, personalmente me la intento tomar como siempre. Afuera es, no sé, es otra cosa. Pero la verdad es que,
que intento aprender como siempre, como todas las semanas, y disfrutar al máximo. ¿Te ha dicho algo el míster o los técnicos de porteros? No. Como todas las semanas. Sí, Germán, dius hola, que el míster no t'ha dit res, però el Quico t'ha donat algun consell? T'ha mimat d'alguna manera especial? No, Quico, bueno, m'ha mimat com sempre. Jo l'any passat també hi coincidia amb ell, i la relació és bona, i bueno, com sempre, mima com tots els dies, la veritat. I el Tomi tampoc no t'ha dit res especial, no t'ha cuidat més? No, res especial. No, la veritat és que si té que fer més especial ja seria massa, però la veritat és que bé, estic a gust i em mimen i estic molt a gust. Germán, hola, Carmen. Hola. Suposo que et farà una il·lusió sí que especial el debutar a la Lliga, no? De primera. Això no passa cada dia, no? Bueno, això tindria que dir el míster, no tinc que dir-ho jo, però bueno, si es dona el cas, sí, la veritat és que bueno, seria un somni, però bueno, ja ho dirà el míster si es dona el cas. És diferent si arribes a jugar, no? Uh-huh. El jugar Lliga que Copa, et fa més il·lusió campionat? És que em faria la mateixa il·lusió. Perquè és un partit i ostres, arribar i jugar un partit a l'Espanyol em fa la mateixa il·lusió. Debutar, jugar, sigui el que sigui. Abans, potser no m'he explicat bé, jo et preguntava per si et veies jugant amb el Quico aquí. Ho deia perquè parlàvem molt d'ell i no parlàvem del teu futur. Jo et pregunto, que com jove que ets, que tu has dit també que jo sóc molt jove i haig d'aprendre, s'aprèn jugant. Si tu creus que per aprendre hauràs de marxar una temporada per després tornar amb més partits a la porteria i amb més experiència. Bueno, això que has dit, bueno, s'aprèn jugant, s'aprèn entrenant, s'aprèn veient experiències, vivint experiències, i això és el que estic fent. Aprenent de cada minut, de cada entreno, de tot.